vinculada als serveis penitenciaris. És una associació i bé, una miqueta estem intentant treballar per facilitar una miqueta la millora de les condicions dels funcionaris i sobretot d'ajudar a que públicament tinguin una imatge millor de la que s'ha projectat d'aquest cos tots aquests anys. Sou una associació, doncs. Sí, exacte. Composada per funcionaris de presons, no? Exacte, no tenim l'estatus de sindicat. Aleshores no tenim... Ni volem. És igual. Ni res de tot. Molt bé, doncs vosaltres direu. Bueno, bàsicament ens agradaria començar amb una qüestió, el cos de funcionaris, bé, hi ha un seguit de problemàtiques que diguem que són atàviques, m'atreveixo a dir des de la història de la democràcia, abans també, però d'una altra manera, centrats en aquest àmbit, ens agradaria començar sobretot amb el tema del tancament de la Model, que es va produir l'any 2017, que va ser signat pel president Carles Puigdemont. Exactament. Que va portar el conseller Mundó, això. Sí, exactament. Conseller Mundó, sí, exacte, va ser qui ho va tancar, d'Esquerra Republicana. Des del grup de Junts per Catalunya, quin balanç es fa d'aquest tancament? A veure, del tancament en si, positiu perquè era una cosa necessària. El problema és la gestió posterior que s'ha fet de l'espai, és a dir, el tancament en si sí que hi estàvem d'acord, a més en aquell moment devia ser el govern de Junts pel Sí, si no recordo malament aquella legislatura, per tant, sí que estem d'acord amb el tancament i el vam valorar positivament. El que trobem és després la paràlisi amb l'espai i el que s'ha fet, o que no s'ha fet, allà amb l'espai aquest. Aquesta és la part pendent. Sense entrar ja a valorar els projectes que hi ha ni de simultaneïtzació d'una part, això sense entrar ja a valorar el detall, doncs simplement ha passat com tantes altres infraestructures, jo que soc de Tarragona ho patim molt, que sí que es recuperen determinats edificis que tenen un valor històric des del punt de vista que sí, ja sigui arquitectònic en si, ja sigui per la significació que tenien i que després van quedant en desús. Sobretot a nivell de seguretat, no sé si ens consta, els veïns del barri ens han dit que hi ha certs problemes de seguretat, sobretot per la manca de policia que hi ha hagut i fins i tot per la manca d'activitat comercial que ha suposat la pèrdua tant de funcionaris com de famílies. No sé si s'ha arribat a fer una valoració. D'això ho sabria més aviat en detall el grup municipal. Evidentment, sempre que es produeix el tancament de qualsevol infraestructura d'aquestes afecta el barri circumdant perquè hi ha els bars on s'anava a esmorzar, on s'anava a dinar, a totes les famílies dels presos que anaven per allí, però és cert que des del grup municipal sí que els han arribat queixes en aquest sentit. Va ser clar, una infraestructura penitenciària com aquella, amb les circumstàncies en què estava, s'havia de tancar. Vull dir, era obsoleta la infraestructura en si, a més a més, quan la compares amb presons de més recent construcció, aquí tenim la de Mas Enric, o com pot ser la de que hi ha a Lledoners, prop de Manresa. Per tant, la infraestructura en si s'havia de tancar, però el problema és precisament no donar-li ús. Clar, és el no donar-li ús posterior el que acaba provocant aquest perjudici. Després, el moviment de persones i famílies que hi havia per la institució penitenciària fas alguna cosa amb aquella infraestructura que realment tingui ús i moviment, probablement no el mateix, perquè clar, la família dels presos era constant i el moviment de molta gent, ho podries suplir almenys en part. Per això va lligat precisament amb la manca de desenvolupament d'algun ús posterior. Hi ha una altra qüestió que és que ens consta la negociació amb l'Ajuntament per part del binomi Tura-Albert Batlle. També va haver-hi una negociació a nivell de terrenys per fer a la zona franca un centre de preventius, el binomi Gordó i Soler. Una compareixença de primers del 2017 del senyor
Mundó al Parlament ja comença a tirar pilotes fora sobre la no construcció d'un centre de preventius a Zona Franca, aportant unes dades estadístiques que la crisi del Covid ha accelerat i ha justificat que no eren correctes. Exactament què va passar perquè es perdés aquest projecte pel camí? Doncs aquí em disculpareu sincerament perquè no ho sé, perquè llavors no era diputat. Jo soc diputat des de les eleccions del desembre, del 21 de desembre del 2017, i per tant, diguem-ne això, amb les comissions que jo he viscut, és un tema que l'únic que us puc dir, que he estat a la comissió de Justícia, també a la d'Interior, i aquesta qüestió no ha passat per la comissió ni suscitada per cap grup. Ni suscitada per cap grup. És a dir, no he estat, en aquests 3 anys que he estat jo al Parlament, a la comissió, i s'ha parlat d'altres infraestructures. Aquesta qüestió no em ve en absolut a la memòria, de totes maneres repassaré l'arxiu, que tinc l'arxiu de totes les comissions, però no em ve en absolut a la memòria que hagi estat objecte de plantejament ni de debat en cap moment. Haver estat Centre de preventius a la Zona Franca. En el moment de tancar la presó, es plantejava obrir. Després, quan el grup d'Esquerra Republicana va fer una moció exhortant el jutjat a que no apliqués tantes mesures de presó per manca d'espai, diversos grups polítics, com diria Ciutadans i PSC, la Ibarra, que és més de prop d'on vostè... Ibarra és de Valls, sí, és de Valls, és de prop, és d'aquí prop. Doncs ella va plantejar que el problema original era el no haver construït això, però sí, estem d'acord en que aquest tema, després del tancament, no... Ja dic, però com a debat, allò que algú plantegés un debat específic sobre la necessitat de construcció d'aquest centre, no. Hauria pogut sortir indirectament amb un altre comentari, no dic que no, però jo no recordo que hi hagués un debat específic. Aquest altre debat que dieu sí que em ve present, que era precisament instar a fer una reflexió a les senyories, perquè evidentment no se'ls pot instar res, doncs que no dictessin presons provisionals amb tanta alegria com estaven fent, sobretot lligat amb la situació de pandèmia. Això anava vinculat amb la situació de pandèmia, anava vinculat amb recomanacions d'organitzacions internacionals d'esponjar les presons, d'esponjar precisament el número de reclusos de cara precisament a evitar situacions de contagis dins de les presons i que la pena es pogués passar amb confinament domiciliari, cosa que es va produir amb cert... De fet, el que és les juntes de valoració sí que van dictar tot un seguit de tercers graus en aquest sentit i això, però hi va haver la polèmica corresponent en relació amb els presos polítics, sempre van tenir un tractament a banda, però hi va haver efectivament aquesta petició i aquest debat i diria que hi ha un posicionament, recordo que amb això a la comissió hi va haver un posicionament majoritari favorable a fer aquesta reflexió a l'estament judicial, que va ignorar absolutament. També el resultat comprovat després amb xifres de presons provisionals no es va veure que hi hagués la més mínima inflexió en aquest sentit. Bueno, es parla que Catalunya és en aquest sentit capdavantera a nivell de, diguem, d'alleujament de condemnes en aquests últims mesos. És una dada que ja portaven la gent d'Irídia, d'aquestes ONGs, de les que parlarem més endavant. Quina valoració fa que el centre penitenciari de preventius sigui en concret a 40 quilòmetres de Barcelona, Brians-1, i també el fet que tan bon punt els presos polítics van convertir-se en presos preventius, no es va tenir en compte que fos aquesta presó de preventius on passessin aquest procés fins a ser condemnats o absolts. De fet, la presó on estava cadascun d'ells hi va haver alguna mena de tria. Per exemple, la presidenta Forcadell
va estar empresonada precisament aquí a tocar, al Catllar, a Masenric, per una qüestió de proximitat amb Xerta, que és on vivia la seva mare. I era el centre penitenciari, amb el qual es va separar, diguem-ne, de la consellera Bassa, que en canvi va optar per Puig de les Basses també per proximitat. Per tant, fins on jo sé, l'elecció del centre on estaven cadascun d'ells també responia a certa tria personal. Certa tria personal d'ells. Almenys a casa del president Forcadell sí que em consta clarament, que després va demanar més recentment el trasllat, ja un cop condemnada, i ara posterioritat a la condemna, a Batràs, perquè aquí a Masenric no hi ha allò un mòdul específic de dones, hi ha poca població reclusa femenina, són només unes 30 i pico, i per tant, diguem-ne, no hi podia haver una diferenciació, allò que en diuen de mòduls de més respecte o una mica de classificació per tipus de recluses, i per això va anar a Batràs. Per tant, crec que va ser una tria personal de cadascun d'ells en quina presó estaven un cop eren centres penitenciaris aquí a Catalunya. Una qüestió que és interessant és el pla estratègic que ha dissenyat sobretot entorn a la figura de Man Calderó, que és el secretari general, no tant de Ser Capella. Quina valoració fa d'aquest pla estratègic? Diguem que és una miqueta subvertir tot el que ha estat el model català penitenciari que va assumir Convergència als anys 80 i que és un canvi de paradigma radical en aquest sentit. Jo no vaig observar que fos un canvi de paradigma tan radical. És a dir, nosaltres sí que recolzem el sistema penitenciari que tenim, que a més amb l'evolució amb el temps de les dades, el primar la reinserció, valorem que les dades en conjunt de reinserció que s'obtenen són bones dins de tot i comparativament, i per tant jo no vaig observar que aquest pla estratègic suposés aquest canvi de paradigma en relació a la política que s'havia anat fent de primar la reinserció per sobretot. En quin sentit observeu vosaltres el canvi de paradigma del pla estratègic en relació al que hi havia abans? Al marge de desestimar... Del Calderó. Al marge de desestimar la creació d'un centre penitenciari de proximitat de preventius, que ha tingut unes repercussions importants, perquè es nota molt, i ara les conseqüències són que no hi ha una capacitat de reacció ante qüestions com el coronavirus i aquestes coses. Hem notat una manca de previsió i a mi no em deixa de sorprendre que això no s'ha debatut siquiera. El tema de no fer el centre de preventius va lligat, per exemple, perquè és de la mateixa conselleria, amb que a Tarragona no hi ha ciutat de la justícia. I tal, no hi ha ciutat de la justícia, els jutjats estan escampats per tota la ciutat. Hi ha l'Avinguda Roma i hi ha tots els jutjats escampats per allà i en altres llocs. És un tema pressupostari, no és un tema estratègic de no voler un centre de preventius. A Tarragona, si per exemple sí que es fa un centre de preventius proper a la ciutat, recordo una inversió de 10 milions d'euros amb uns terrenys precisament propietat de la conselleria que queda a prop de la caserna de la Guàrdia Urbana i la Guàrdia Civil que hi ha a Tarragona. I el no fer aquest centre de preventius no és una qüestió estratègica de disseny penitenciari, sinó una qüestió estrictament pressupostària. Doncs li va donar la volta molt bé el senyor Mundó, portant unes estadístiques una mica surrealistes, perquè... La realitat és estrictament pressupostària. A Tarragona sí que se'n fa un. Això és sinceritat, això és sinceritat. És estrictament pressupostari. A Tarragona sí que es pot abordar i està a la ciutat. No sé si ho teniu situat, però està a la ciutat, allà darrere, que més enllà de l'Hospital Joan 23, però abans de la circunvalació de l'autovia, per tant té aquesta proximitat urbana, que de fet ja hi va haver la corresponent polèmica veïnal de que no ho volien. Ja hi va haver la corresponent polèmica veïnal de que no ho volien, fins i tot el grup municipal vinculat a nosaltres llavors
era dels qui estava en contra també, que el fàcil és donar sempre suport a les protestes, però no respon a un disseny estratègic, perquè ho dic-ho de Tarragona perquè ho posa en evidència. Tarragona, podent ser pressupostàriament més reduït i, per tant, assumible, bé es fa amb aquesta proximitat urbana, perquè està dins de la trama urbana. Diguem-ne en el límit, si es vol, però està en la trama urbana, per tant, no respon a un plantejament estratègic. És un plantejament estrictament pressupostari. Bé, és un problema que ja des dels temps de Ramon Parés es va avançar. Podríem dir que va ser quan es van retallar el sou també i que hi ha la impressió que un dels problemes a l'hora de deixar de seguir aquest paradigma és la manca de pressupost. És a dir, manca de pressupost per deixar que s'envelleixi la població de funcionaris. La plantilla, sí, hi ha un problema d'envelliment de la plantilla. Home, amb el tema del sou sí que vam aconseguir una partida per almenys una equiparació amb la mitjana d'altres comunitats autònomes. O sigui, ara no sé de memòria anava... No sé si van ser al final 5 o els 10 milions d'euros. El tema del sou, diguem que no és... Insistir molt, almenys no una equiparació amb la banda més alta, però sí a la banda mitjana. Sí, però el tema del sou no és... No recordo de memòria. I sí que hi havia... Podem assumir, perquè la crisi és la crisi i afecta a tothom. No, però si tot la partida aquesta és milions d'euros sí que es va aconseguir al final, per almenys aquesta equiparació dels complements amb la mitjana espanyola, deixant a banda les comunitats autònomes forals, que aquelles mengen a banda. Però sí que hi ha un problema d'envelliment de la plantilla, i, per tant, evidentment, de renovació. Caldrien noves convocatòries. Aquest problema, diríem que referit a la qüestió aquesta del pla estratègic, el partit polític que s'ha mostrat més crític amb ell directament ha estat la CUP, sobretot des del vessant de les, comentaven d'una part que sospites de privatització. El seu grup en concret, el seu grup, aleshores es deia Convergència, potser no hi era vostè, l'any 2014 va votar al Parlament a favor de la privatització de les vigilàncies dels perímetres de la presó, al Parlament espanyol. Això sí que s'ha debatut. Això sí que s'ha debatut aquesta legislatura. I, efectivament, hi havia dins del pla estratègic algun paràgraf que semblava apuntar cap aquí, i amb això la posició nostra, vaja, i de fet va ser la meva perquè era el portaveu de Justícia, sí que ens hi vam oposar. Que enteníem que el tema de vigilàncies perimetrals i el tema de trasllats havia de continuar sent la vigilància perimetral. Sí que podia ser una cosa assumida amb la formació específica que calgués pel propi personal del centre penitenciari, amb la dotació corresponent de mitjans tecnològics, i que els trasllats en cap cas podien ser delegats en cap altra força que no fos la policia dels Mossos d'Esquadra. És a dir, que en una cosa, tant la vigilància perimetral com trasllats, la postura nostra, i a més que va ser la meva concret, que vaig portar jo al debat, va ser d'oposar-nos a qualsevol tipus de subcontractació o privatització, que havia de ser tant la vigilància perimetral. Sí que enteníem que allí es podien alliberar elements de Mossos d'Esquadra, de policies, per fer tasques més policials, però, evidentment, continuar sent feta per personal de presons, del propi centre penitenciari, probablement format i específicament dedicat a aquesta tasca amb la corresponent tecnologia. I amb els trasllats exactament igual. Enteníem que un trasllat de presos ha d'estar feta pel personal que tenim degudament format, que és la policia de Mossos d'Esquadra, que prou que costa la formació d'un policia. És a dir, veiem favorablement alliberar la vigilància perimetral de Mossos d'Esquadra, perquè precisament per la formació policial que tenen és més útil i, a més, amb la plantilla justa que hi ha ara d'uns 17.000 efectius, que haurien de ser uns 22,
alliberar personal de Mossos d'Esquadra de vigilància perimetral, però que havia de ser assumida per funcionaris de presons. És una bona... La nostra postura va ser aquesta. Efectivament, això sí que va ser objecte de debat aquesta legislatura. Com va acabar el debat? Vull dir, què va haver? Va ser Esquerra la que... No, va quedar així, va quedar així, no. Però va ser Esquerra la que va voldre aquesta espècie de privatització? Evidentment, hi havia algun paràgraf en el pla estratègic que venia, lògicament, d'una conselleria d'Esquerra, per tant, validada per la consellera, en què no deia de fer-ho, però obria la porta a fer-ho. És a dir, obria la porta, donava com la possibilitat de... I quan això es va debatre i votar, vaja, la nostra postura com a Junts, i la meva en concret, que allí sí que era el portaveu, això sí que vaig portar jo al debat. Això és el que recordo amb tant de detall, doncs va ser aquesta. Això és el que preocupa, que no és... Es va quedar així, i es va quedar així. Que no el van portar directament, sinó que era obrir la porta d'una forma una mica... Correcte. I això era massa... No exactament la redacció, però sí que... Era molt perillós, això. Hi havia aquell obrir la porta. No es preveu, no està previst, però qui està posant això, deixem-ho clar en el debat, quina és l'oposició. Una miqueta de... És que és una cosa... A veure, és que és un tema també de concepte de responsabilitat de l'administració. Una persona privada de llibertat, per tant, interna en un centre penitenciari, està sota la custòdia de l'administració. I aquesta custòdia és una cosa doncs, amb tanta responsabilitat i tan delicada que, òbviament, no entenem que pugui ser delegada. No és un servei de subcontractar qualsevol servei extern d'una conselleria que porti la cafeteria de la conselleria o la cafeteria del Parlament. És un servei subcontractat. A més, així ho diu la llei, també. I extern. No, que així ho diu la llei orgànica. Però és que la llei ho diu per aquest motiu. La llei ho diu amb aquest fonament. És a dir, no és perquè sí. Que sí, no. És que no és perquè sí. No és perquè sí. En aquest sentit, és claríssim. Són persones que estan sota la custòdia i tutela de l'administració. Per tant, hi ha una responsabilitat. Per tant, això de cap manera pots delegar-ho amb un personal del que no tens el control de la seva preparació i formació. Sí que teniu vosaltres. Una pregunta. I ara m'ha sorgit la pregunta, però és curiositat personal en aquest sentit. Si la responsabilitat de l'administració hacia la seguretat és també d'esto, però en qualsevol cas la responsabilitat hacia la reinserció, què opineu? I ho dic perquè no ho sé, què opineu? Es pot posar el mateix gradient o és una miqueta diferent? No, és... La rehabilitació. A veure, la finalitat, fins i tot de la pròpia Constitució del sistema penitenciari és la reinserció. Això, efectivament, sobre el paper consta en molts llocs. Una altra cosa és com es du a la pràctica. El nostre sistema penitenciari català, que realment està diferenciat clarament el funcionament, ara ja amb tots els anys, precisament, gràcies precisament als funcionaris que ho han dut a terme. Les coses es planifiquen, però precisament les persones que ho duen materialment a terme, doncs aquest objectiu de la reinserció s'acaba concretant en unes xifres acceptablement bones de reinserció d'interns als centres penitenciaris. I, per tant, aquí és molt important la tasca dels professionals de les juntes de valoració, per atorgar, per anar concedint els graus corresponents. I en aquest sentit sí que les valorem positivament, actuen objectivament, les xifres dels resultats obtinguts són bones, les xifres de reincidència són molt baixes, no són nul·les, evidentment, però són molt baixes, i la prova també és que abstraiem-nos dels presos polítics, que evidentment és un cas a banda, ve avalat perquè les resolucions després, que eventualment poden ser impugnades davant dels jutges de vigilància penitenciària, i això en els casos dels presos polítics, també en primera instància, avalen les resolucions de la jutges de compensació en la seva immensa majoria. Per tant,
la valoració del funcionament que fem amb això és positiva. Sí, però vull dir, però a l'hora de fer aquesta delegació de funcions al servei de tractament, no parlo de nosaltres, que som d'interior sí que s'estaria més predisposat a fer això o no? O igualment és una responsabilitat massa gran com per transferir-la a... Com vols dir, predisposat a fer què? Una delegació de funcions en empreses semiprivades o privades? No, han de continuar sent, a veure, els professionals que hi ha allà, psicòlegs, educadors, juristes, aquest personal també ha de ser personal, evidentment, des del moment que ha d'actuar amb imparcialitat i objectivitat, I que la reinserció és una cosa massa seriosa. Una cosa molt delicada. És a dir, també és una cosa molt delicada. Per què? És molt delicada perquè aquí la responsabilitat és doble, és interna i externa. La de la custòdia a l'intern és mentre està dins del centre penitenciari. Per tant, és, diguem-ne, únicament interna. Però la vinculada a les juntes de tractament i de valoració de cara a la reinserció és doble, perquè és interna de cara al propi intern, de cara al propi reclús, però externa perquè la seva decisió, cas de resultar equivocada, tindrà implicacions a la societat, tindrà implicacions externes. Per tant, si voleu, no n'hi ha més, però hi ha aquesta doble responsabilitat. Per tant, de cap manera jo seria partidari. A més, la valoració que fem és que estan funcionant bé, estan actuant amb imparcialitat, amb objectivitat, sense cap ingerència de decisions polítiques, de cap classe, malgrat que ja sabeu que hi ha hagut fins i tot amenaces velades i no tan velades d'organismes jurisdiccionals que vam al·lucinar de dir ojo con lo que acuerdan, escolti, perdoni, són professionals que actuen amb el seu criteri, valoren l'actuació de l'intern dins de la presó, de si s'ha sotmès als programes que se li han fet, l'actitud que té i en base a la valoració que fan aquests professionals, que a més són multidisciplinars i actuen col·legiadament, doncs... Ja li dic que els professionals estan molt tranquils, perquè saben que estan fent el que han de fer i prou. I diguem-ne, nosaltres estem molt tranquils des d'aquest punt de vista. I si el sistema té èxit, és gràcies a tots els professionals que interveniu, però específicament amb aquests en quan encerten en les seves decisions de cara a anar atorgant els graus que fan que tinguem aquest percentatge. La veritat és que ens satisfà a tots tan alt de reinsercions o de poca reincidència. I és sobre ells que pesa la responsabilitat de que això continuï sent així. La prova és que a Catalunya no tenim aquelles polèmiques de mira, ha sortit de la presó i un assassinat i una altra violació. I els mitjans de comunicació sabeu que a la mínima qualsevol fet d'aquests s'amplifica. I afortunadament no estem tenint això, i això és gràcies a l'actuació. Bueno, la premsa busca l'espectacle, no hi ha més. Sí, no, és que amb aquestes qüestions, vaja, jo, el tema penitenciari amb les implicacions que té, que estem parlant de persones privades d'un dret fonamental com és la llibertat, que ha de ser sempre vist amb caràcter restrictiu, però bueno, acaba obeint a una resolució que s'ha fet judicialment sobre la qual el sistema penitenciari ja no pot entrar. Però a partir de que hi entra, té mecanismes a través de, lògicament, l'atorgament dels graus dins de la llei i dels paràmetres. Per tant, això de cap manera es pot externalitzar. Això no és un servei que puguis externalitzar amb tercers dels que no tens cap control. Sobretot no tens cap control de la formació i tampoc llavors tindries cap control de l'actuació. Molt bé. Hi ha una qüestió... I a més jo entenc que fet públicament els servidors públics que fan això també se senten més emparats. I tant. Sí, però volia dir que abans d'acabar de desgranar el tema del pla estratègic, que hi ha un seguit d'interrogants bastant curiosos,
estem parlant de... Bueno, s'han convocat oposicions després de més de 10 anys. Diria que el tema d'oposicions és objecte de censura. Sí. Per què? Tenim aquí algun infiltrat. Ho han tallat just aquí. No, que passa a vegades ara amb el wifi. El cos de tractament de Brians 1, de Mas... Espera, Albert, comença que se t'ha... Hauria de començar, sisplau, perquè se li ha tallat la connexió i no sabem exactament... Ha parlat d'oposicions i allí s'ha tallat. Vale, no, volia afegir que és molt important la tasca del personal de tractament i que té la mateixa problemàtica amb el interinatge del personal d'interior. Però és que ens estem trobant que és un cos a qui se li està demanant una responsabilitat molt gran, està vist en lupa per tota l'opinió pública de tot l'Estat i, sense anar més lluny, a Mas Enric, estem parlant que solament un 1% del cos de tractament és de carrera. Tota la resta són interins. Vull dir, això és inadmissible. De fet, aquesta problemàtica ja n'érem conscients i, a més, s'ha agreujat jurídicament per la recent sentència que hi va haver, ara ja no tan recent, ja uns mesos enrere, del Tribunal de Justícia de la Unió Europea en relació amb això. És un tema que el Parlament no es va arribar a debatre i hi havia una proposició de llei de la CUP, que a més jo havia començat a parlar amb el seu diputat, el Vidal Aragonès, que precisament em volia abordar legislativament una solució global per això en aplicació de la sentència de la Justícia de la Unió Europea, que precisament instava a acabar amb aquestes situacions, fins i tot establia la possibilitat de sancions per les administracions. Em sembla que era per tota Espanya, no? Sí, era per tota Espanya, era tot l'Estat. I això és un tema que està pendent d'abordar i el tinc molt present. Vull dir, aquella sentència s'ha d'aplicar. De fet, arrel d'allí hi han començat a haver, en algunes parts, moltes convocatòries express d'oposicions per donar compliment amb això, perquè fins i tot aquella sentència preveia que hi podia haver la possibilitat de sancions, s'havia de veure quin tipus de sancions, per l'administració que no complís amb això. Fins i tot em consta que hi ha sentències de tribunals contenciosos administratius espanyols, em ve al cap una d'Alacant, de que funcionaris que han portat això els han donat la raó, no tant fent-los funcionaris, que no ho podien fer perquè la llei de la funció pública no ho permet, però sí els donaven la raó en quant a que tinguessin els drets equiparats a que fossin funcionaris i, per tant, passaven a tenir, diguem-ne, ja també un bloqueig de l'estatus com si fossin funcionaris. Això sí que hi ha hagut alguna sentència de contenciosos administratius espanyols quan reclamat. Sí que també he vist casos d'algun ajuntament d'aquí a la zona, que a més m'ho havia plantejat, que el propi ajuntament, curiosament, s'havia plantejat regularitzar-ho de motu propio, tots els interins que tenia, i s'havia trobat, escolta, en base a regularitzar de motu propio els interins que tenia d'una tacada i els serveis jurídics de la Diputació Provincial li havien impedit. Havien dit que no, que en tot cas demandessin. És una situació que està pendent de solucionar. Hi ha hagut aquella sentència i hi ha casos ara aïllats. I el que plantejava aquesta proposició de llei de la CUP, amb la qual nosaltres havíem començat a treballar, però es va acabar la legislatura, una articulació legal global. És a dir, no acabar reduint això que depengués de la iniciativa individual de funcionaris i servidors públics i amb la conflictivitat corresponent i la possible disparitat de criteris dels tribunals. Encara que les sentències que anava veient dels contenciosos de primera instància anaven totes en el mateix sentit, d'equiparació de drets, reconèixer-li l'equiparació de drets. Però és un tema pendent de solucionar. I, a més, en el cas d'aquestes juntes, l'interinatge era tan elevat, doncs ja n'érem coneixedors. Però és una cosa que caldrà buscar una solució global i no
ni tan sols per departament, entenc jo. Nosaltres pensem que no hi haurien d'haver arribat a això. No, bueno, que no s'hauria d'haver arribat a això i és efectivament un altre tema. Bueno, qualsevol excusa bona, però no hi hauria... Abans de la crisi, ja veníem de la crisi del 2008. Sí. Ja veníem de la crisi del 2008. Ara, amb el tema de la funció pública, aquí podríem iniciar un altre debat, i la funció pública la reformaria tota. Però des del moment que la tenim com està, doncs has de complir amb tal com està. I jo crec que hem acumulat la crisi del 2008, ara ha vingut aquesta altra, però jo crec que responia a un criteri i una política de les administracions. De no renovar plantilla que anava vencent per jubilació i fer només a través d'interinatge. Però, bueno, la normativa europea i aquesta sentència europea, a més, hi ha hagut més d'una sentència europea, almenys dues, doncs ha dit que això s'hi ha de posar fi a aquestes situacions. I genera una situació complicada, perquè en algun lloc s'han posat a fer oposicions, a la brava, també generant situacions d'injustícia d'obligar a persones que porten 10, 20, 30 anys desenvolupant aquella tasca amb total satisfacció de l'administració i els administrats, amb total competència professional, i obligar-la a concórrer en un procés d'oposicions amb un que vingui de fora, d'acord que intentant puntuar el màxim possible la situació de l'experiència, però que la llei tampoc permet fer una entrada en bloc. Sí, tenim ara amb els educadors. I això també, per tant, no us prometo res en aquest sentit, és només una opinió personal meva, però que caldria una solució legal global. Una solució legal global que, lògicament, solucionés les situacions i evités conflictivitat i judicialització. I, en definitiva, és que hi ha les sentències de la Unió Europea. Vull dir que tampoc, escolta, no hi ha més, però caldria una solució global i tampoc no ara fer aquestes oposicions així de cop i obligant a gent a entrar en un patiment personal sobre si passarà a l'oposició o no quan porta 20 anys treballant allà. És que, a més, parlaven abans de connectar d'aquesta... Complicat, això? Sí, d'aquesta judicialització de tot. És que això és un problema per l'administració. És que tot està... Bueno, per la pròpia administració de justícia. Sí. Ja la tenim prou col·lapsada. El tema aquest, ja us dic, el que us trasllado és una oposició personal. Jo havia començat a treballar amb el Vidal Aragonès quan la CUP va fer la proposició de llei. El Vidal Aragonès no ha renovat, va acabar la legislatura, però ja ho tinc present. I vaig intentar aquest experiment amb un ajuntament d'aquí a la zona i no va sortir. Vaig dir, escolta, provem de fer una regularització jurídicament sostenible, però que no. Vull dir, la pròpia administració va dir que no. Amb la qual cosa ho vam reconduir a un absurd que és que els funcionaris demandin i que l'Ajuntament vagi a perdre el judici. Però estem en el mateix, això no és cap solució. Amb totes les repercussions... Això no és cap solució, No, és un problema. No és cap solució. Però era precisament per evitar haver de convocar oposicions a persones que portaven 30 anys allí treballant. I, per tant... Una solució global, de demanar això. El que cal és una solució global. És a dir, jo com a suggeriment, però no he dit res, el plantejament que faria des de sindicats o associacions com la vostra és exigir una solució legal global per les situacions d'interinatge en estricta aplicació de la doctrina ja més enllà de la legislació emanada del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Sí. Crec que l'enfocament del tema ha d'anar per aquí. Ho parlarem. Vostè ha fet referència a diverses ocasions a Vidal Aragonès. Vidal Aragonès, en el pla estratègic, un dels aspectes que més es qüestionava és el creixent pes d'això que alguns anomenen vagament tercer sector, que a vegades són empreses externes, s'estan començant a externalitzar serveis, alguns des de fa temps, alguns fins i tot abans de la redacció del pla estratègic. També m'agradaria recordar que en alguns aspectes
Amant Calderó parla del pla estratègic com una declaració d'intencions i realment s'està portant a terme i s'està implementant. I aquest és un clar exemple. Què en pensa d'això del tercer sector? El tema del tercer sector, de fet, no va acabar del tot regulat perquè hi havia la llei Aragonès, no sé si ho recordaran. És que ho fem dues potes de la mateixa... La llei Aragonès que pretenia entrar amb el tema aquest, que finalment no va prosperar. I, a veure, el tema del tercer sector, d'entrada, no hi tenim cap prevenció en contra, fins i tot no tenim, evidentment, cap prevenció en contra de la que és externalització de serveis, la col·laboració público-privada, la concertació, es produeix en l'àmbit de la sanitat, es produeix en l'àmbit de l'educació. El que cal mirar és cada servei, quin servei és i quina transcendència té. Per exemple, ja he comentat abans l'opinió meva i nostra en l'àmbit penitenciari. Per tant, aquí s'ha d'analitzar servei per servei. Hi ha serveis on això és possible i, diguem-ne, pot ser inocu, i hi ha altres serveis on no. Evidentment, l'administració no pot fer una delegació d'aquest tipus. Aquí sí que cal anar més en bisturí. I, efectivament, els plans estratègics es fan per això, es fan per aplicar-se. Vull dir que una altra cosa és que es faci el discurs. No, però sí, es fan per aplicar-se, però quan... Es fan per aplicar-se, sí, però quan n'hi ha coses dintre del pla estratègic que d'amagatotis es fan quebrantant les lleis i tal, doncs un mínim de control, un mínim de control. No, és el control parlamentari, és a dir, que amb l'altra opció que hem comentat, la posició nostra no variarà, ni que el pla estratègic obrís la porta, doncs amb això sí que hi hauria oposició. Ara, altres tipus de serveis hauríem d'anar parlant de serveis concrets. Anar parlant de serveis concrets. I, evidentment, una regularització del tercer sector sí que faria falta. La llei aquella no va prosperar, però, evidentment, sí que faria falta una ordenació. Més que res per exigir requisits i condicions a les empreses que hi concorren. Precisament ara és el que no hi ha. És el que no hi ha, que sota l'empara d'impressió pràcticament d'ONGs hi pot haver de tot. O sigui que a vegades pot ser molt políticament correcte, però has de mirar realment el que hi ha. És que és una miqueta una trampa, això, no? Perquè són ONGs sense ànim de lucre, opaques. Sense ànim de lucre. Opaques. Que em sembla molt bé. A mi el que m'interessa d'analitzar en cada cas és no anar amb cap apriorisme. Quin servei es tracta? Quins requisits ha de vetllar l'administració que tingui aquest servei perquè el ciutadà estigui correctament atès per aquest servei i, doncs, a partir d'aquí, els controls de les empreses que hi poden concórrer. Hi ha moltes coses que sí que són externalitzables, però sempre amb tots aquests requisits. Hi ha un perill de devaluació de la funció pública de justícia, igual que potser ha passat amb sanitat i amb educació, amb les escoles concertades? Nosaltres som favorables a les escoles concertades i també a la sanitat concertada. Primera, perquè és la realitat que hi ha al país. Si anem a percentatges, si es pretengués prescindir de la sanitat concertada seria insostenible públicament. O sigui, pretendre passar públics tots els hospitals que hi ha ara concertats seria inviable. I, per tant, el que ha de fer l'administració és vetllar per la qualitat dels serveis amb els estàndards que marca l'administració. Aquí venen els concerts, d'aquí venen els concerts. Els concerts són per això. Una altra cosa és que l'administració faci bé la tasca de verificar la prestació del servei. I aquí és a vegades on falla coses. Així són externalitzables, són concertables, però llavors hi ha els requisits de la concertació, que és l'administració que ha de verificar el seu compliment. Que sí que falla la cosa, Hi ha un seguit d'ONGs que han revifat... Jo he dit ONGs, a vegades són això, entitats sense ànim de lucre, associacions, també. Unes són més transparents que altres. Amb la marca de Montserrat Tura va tornar a agafar relleu un seguit d'ONGs vinculades als drets humans. Aquestes
van acabar adquirint encara més força amb l'entrada de Mundó. Sí. Ja no refereixo a força en el sentit diguem, d'assessorament, sinó ja fins i tot marcant l'agenda i fiscalitzant el treball dels funcionaris. Estem parlant, figures com Iñaki Rivera, que possiblement ha adquirit una... Sí, que és el de l'Observatori, que l'Iñaki Rivera és el de l'Observatori de... com es diu? De drets humans o... I penal, de sistema penal. I que se centra molt en les institucions penitenciàries. A veure, clar, hi ha una part que dius, home, no pots valorar si el que ha fet la policia al carrer està bé o malament, però, per exemple, està... Aquests són més aviat els d'Irídia. Els temes aquests. Quan entrem els cops de porra, aquí entren els d'Irídia, que evidentment qualsevol cop de porra està mal donat i qualsevol ferit era un innocent manifestant. Això forma part de l'estratègia de la misma associació, perquè això és una associació i ells fan la part jurídica. No, fan la part jurídica i fan la part de facturació. De facturació, correcte. Parlem clar. Parlem clar. Parlem clar i fan la part de facturació. Que hi ha casos que denuncien que tenen raó? Sí. Algú? Però és el que dic, en casos d'aquests a més és de vulneració de drets i s'ha de ser molt, molt, molt curós i anar cas per cas. I efectivament l'altre, l'Observatori aquell dels drets humans... És igual però a presons. És igual però en l'àmbit de presons. Jo li dono el valor que té, que és una entitat privada, que evidentment el que s'ha de fer amb això. Jo, el que surt d'aquestes entitats, també m'ho miro exactament en la mateixa prevenció. És a dir, que les dades que portin siguin reals i contrastades. I responguin a fets reals i contrastats. Però és que això no... I responguin a fets reals i contrastats. Però és que segons els informes que fan, això... Aquests informes els utilitza molt la CUP, per exemple. Però no són reals ni contrastats. I aquí sí que no hi estem tan d'acord. Aquests informes també me'ls miro i el que són observacions genèriques que no van referides a dades o fets concrets, sincerament per mi no tenen validesa ni rellevància. A mi m'han de dir una actuació concreta, amb una presó concreta, un dia concret, amb un intern concret, uns funcionaris concrets, que ha passat X. Que ha passat X i que a més està aprovat i contrastat. El que no poden fer tampoc és generalitzar a partir d'un cas. Exacte. És el que fan també. És el que jo no li dono valor. Amb això sí que ho hem debatut en comissió. Evidentment, grups polítics com la CUP o els mateixos comuns, això ho utilitzen com palabrita del Niño Jesús, vull dir que... Sí, és la Bíblia. En canvi, aquí sí que nosaltres, la veritat és que hi havia un cas que deien de brillants, de maltractament, amb un intern, a l'ingrés, de vexacions o no sé què. Primer mirem quin dia va passar, què va passar, quin intern era. Primer, aquí ja em ve la meva formació jurídica com a advocat. Escolti, miri, jo si no tinc proves, la presumpció d'innocència, perdoni. I més en el cas de servidors públics. El que trobem és que moltes vegades donen dades de dir, és que n'hi ha sentències de tortures i no n'hi ha sentències. N'hi ha una sentència d'un maltractament en un cas molt concret que va ser el motí de la Roca. Va haver aquest cas. Manipulen la d'esto. De fet, els casos, almenys que en aquests 3 anys que he estat allà, han estat objecte de molt de sarau, i en recordo només 2, precisament el rellevant és això, que són puntualíssims. Per tant, és evident, i a més, que quan vas a mirar el detall, sí que en algun cas hi havia maltractament, però tampoc no era el tremendisme en què es feia. Que no era acceptable la conducta que havia passat, sí, però és que són puntualíssims. Per tant, són clarament l'acreditació del funcionament del sistema i el correcte comportament de tots els funcionaris. Perquè els casos que hi poden haver acreditats són absolutament excepcionals i tampoc no són ben bé els fets com surten mediàticament. Però això que vostè diu... Això és el que he comprovat, Sí. Jo parlo de... M'agrada comprovar les coses, vull dir... M'encanta el que diu, perquè això que diu és correcte. Però és el que li demanem a l'administració
És a dir, jo seré el primer que si hagués... Jo seré el primer que si hi ha, en algun cas, una extralimitació que suposa una vulneració de drets, serà el primer que exigiré. Mira, per anar al cas d'ahir, que si una altra noia ha perdut un ull per un altre, per possiblement un projectil de foam. Vale. Que s'investigui. Que s'investigui si calia tirar, si ha estat el projectil de foam, número 1, etc. És a dir, el que no acceptem són les generalitzacions en aquest sentit. A veure, almenys el que és el nostre grup, hi ha altres també, el que és el servidor públic o el funcionari públic sempre trobarà recolzament a la seva tasca. Sempre. No la trobem, No la trobem. Doncs el meu cas... Justícia. Parlem de presons. He estat a la Comissió de Justícia i he estat a la Comissió de Justícia i això ho he defensat. Vull dir que parlo de coses que es poden resseguir les meves intervencions a la comissió. De fet... La defensa de la tasca dels funcionaris també passa que en el cas excepcional que hi hagi un incompliment de la norma s'investigui i tingui el recorregut. Però forma part també això de la defensa. Per què? Perquè és remarcar el cas aïllat. Per tant, jo aquests informes d'Irídia, que sé com funcionen, o aquells altres de... Quin altre col·lectiu hi ha també de defensa? Està Cinecovi, està l'Observatori... L'Observatori és en presons, però un altre de... Bueno, és igual. Que, de fet, han fet legítimament un negoci derivat d'això, diguem-ne, de la repressió. Sí. Derivat de la repressió. Però això és el que nosaltres entenem, que el que deia Albert, que estan adquirint... És que sembla que portin ells l'agenda de la policia. És cert que se'ls acaba donant una rellevància. A veure, comparèixer al Parlament també podrien comparèixer vostès. Vull dir que a la Comissió de Justícia poden demanar comparèixer al Parlament i, a més, els convocaríem a comparèixer al Parlament, a la Comissió, a tot això que ara estem comentant, exposar-ho a tots els grups i fer objecte de debat entre tots els grups, que probablement seria el que pertocaria fer. Per tant, ja els convido aquesta propera legislatura que, si volen fer-ho, ho vehiculem. Que per això està el Parlament. Vull dir que per això està el Parlament i, a més, he tornat a sortir escollit, la ciutadania m'ha renovat el mandat, per tant, ja els dic que això és el lloc on pertoca fer-ho. Però no demanarà la Conselleria de Justícia, no? ¿O qué? Esto yo sé que no me va a contestar. Això, amb la mateixa transparència, no en tingui punyetera idea de com acabarà. Això, diguem-ne, hi ha els que porten la negociació. Jo soc més aviat, m'agrada un diputat vinculat al territori, ocupar-me de les coses de territori i coses concretes com ara aquesta. Si ens tocarà la de justícia o no, no ho sé. És possible. Perquè l'anterior, clar, era l'Ester Capella d'Esquerra. El que passa que, clar, la veritat és que jo hi tenia molt bona relació amb la consellera i, per tant, diguem-ne, malgrat ser de Junts, tampoc no vaig viure la legislatura com que estigués en una conselleria en aquest sentit, ho vaig portar com una conselleria pròpia. Per tant, podria ser que ens toqués a nosaltres perfectament. Però és igual. I sí que comparteixo aquesta visió que aquest tipus d'entitats evidentment tenen tot el dret a constituir-se, tenen el dret a desenvolupar la tasca aquesta, fins i tot no diré que no sigui necessària la seva tasca, però com totes les tasques també s'ha de mirar amb la mateixa lupa que ells miren, s'ha de mirar la que ells fan. Bueno, és que, a més, sembla que formen part d'una organització més superior. Això nosaltres l'hem comprovat d'alguna forma, que sembla que hi ha una coordinació en organitzacions una miqueta fosques, on surgen nombres extraños como el señor Fachín y cosas de estas, pero això ja és teories de la conspiració, però, bueno... Sí, no tant també amb aquestes coses si no es poden acreditar. Però ho sembla. M'hauran de disculpar que no els he advertit
I ara a les 11 hauria de marxar, no sé si els hi tallo molt, els hi queden moltes coses per comentar. Que parli bé, que jo entretenc molt. I si no, quedaria en algun altre moment, eh? Sí, breu. Mira, sobretot, hem tingut la grata sorpresa que hem vist que durant un any s'ha portat a terme una comissió d'estudi al tema de la segona activitat i les jubilacions dels funcionaris. Quines perspectives hi ha dintre de... Diguem que és una sorpresa grata perquè tot han sigut males notícies aquests darrers anys. Sí. Quin recorregut li veu a tot això? A veure, la comissió d'estudi aquesta, el que haurem de mirar és si va acabar les conclusions, perquè després el que es tracta és que les comissions d'estudi acaben amb unes conclusions que són recomanacions de modificació legislativa. Per tant, el que caldrà precisament és veure quines conclusions va arribar i aplicar-ho. I aplicar-ho, perquè s'haurà de demanar això. El que en aquest moment, si em disculpen, no sé si va acabar la comissió els treballs i va acabar ja amb conclusions. S'ha publicat un document. Sí? 8 pàgines. Sí que va acabar, no? Bueno, tenim la... Sembla que sí, no? En aquesta no hi vaig intervenir. Per tant, no tinc un coneixement personal i directe, però sí que va acabar, oi? Sí. Bueno, tenim nosaltres el document. No, el document també el tindria accessible. Doncs si va acabar, llavors precisament el que pertocarà aquesta legislatura és dur a terme les conclusions que allà s'especifiquen. Molt bé. Efectivament, hi havia el tema aquest de la segona activitat de les jubilacions, però clar, va lligar també amb la renovació de les plantilles. Clar, caldria tenir disponibilitat pressupostària per poder fer convocatòries. A banda que caldria disponibilitat pressupostària per fer també el centre aquest de preventius i la ciutat de la justícia a Tarragona. Ho dic perquè està a la mateixa conselleria tot això. Perquè encara n'hi ha la possibilitat de que algun dia es fes aquest centre de preventius a la zona franca o de proximitat? Ho veig molt lluny. Ho veig molt difícil. No crec que aquesta propera legislatura sigui... No, aquesta segur. Bé, si més no, has estat sincer sobretot en que era una qüestió econòmica, que és un tema que sempre hem sospitat, però que ningú ens va voler dir tan obertament. Per acabar, sí que m'agradaria afegir que nosaltres el que necessitem és un compromís de totes les forces polítiques, una miqueta de defensa del nostre cos. Per les raons que sigui, només l'hem rebuda de manera oberta i incondicional per part de Ciutadans i del Partit Popular. Per exemple... S'han quedat amb molt poc suport, si és així. És una mala sort. Val a dir que des de l'oposició és fàcil. Escolti, suport en aquest sentit, per part nostra, doncs també en trobaran. No sé en aquest moment, en el proper Parlament, exactament si anirà destinat o no a la mateixa comissió, per tant. Però vaja, em poden fer servir d'interlocutor i a més els hi reitero, avui convido que demanin la compareixença al Parlament a la comissió perquè això poder-ho exposar. Esperem el suport real. Per exemple, vam tenir un suport de paraula del senyor síndic de Greuges pràcticament en el moment que sortíem del seu despatx i deia que no hi havia cap denúncia que s'hagués justificat. L'endemà sortia per la tele dient que les presons catalanes estan plenes de torturadors. Per tant, dic això... Bueno, ho vaig veure això i, a més, doncs, això és un problema perquè, a més, el cas de síndic de Greuges és més greu. Perquè, mira, les altres són entitats i associacions privades. El cas de síndic de Greuges és més greu perquè el síndic de Greuges, a més, és com un comanditari del Parlament, és a dir, està vinculat a la institució parlamentària, és nomenat pel Parlament i ret comptes al Parlament i té una comissió específica per ell. Per tant, és més greu quan el que denuncia o posa de relleu doncs no s'ajusta a la realitat. O sigui que tenim un problema greu. I ha passat en pocs casos també, però aquest ha estat un i algun altre també, on també de casos puntuals s'han estat generalitzacions, on si bé el cas puntual podia ser veritat, la generalització aquella ja allunyava de la realitat els paràmetres del col·lectiu. Molt bé, doncs ens queda això, donar-li les gràcies, sobretot intentar mantenir aquesta bona sintonia i sobretot deixar clar que és una qüestió que els problemes que es puguin derivar de la presó haurien de ser entre l'administració, la justícia, si s'escau, i els funcionaris. Quan intervenen
elements externs que a vegades sembla que vagin coordinats amb l'administració és quan es fa impossible aquesta relació. I tenim la impressió que això ha passat i que esperem que a partir d'ara amb la hipotètica nova... No us nego que se'ls ha donat, perquè ell dia mateix ha comparegut al Parlament. De l'Observatori no ho recordo que hagi comparegut, però ell dia ha comparegut. De fet, va haver una reunió sobre el tractament del primer grau i els centres tancats i els van convidar a tots ells i als funcionaris no li va convidar ningú, o sigui, no hi ha ningú. Això caldrà esmenar-ho. No sé si tenen el meu nom, sí que el deuen tenir. Sí, el seguim a Twitter també, sí. Vale, doncs llavors, no, soc fàcil de localitzar, la Guàrdia Civil em va trobar de seguida. Molt bé. Doncs quan es constitueixi el nou Parlament, es constitueixen les comissions, doncs evidentment no sé on hi ha parar, però de totes maneres poden contactar amb mi per vehicular quan pot ser convenient la compareixença a la comissió corresponent. Moltes gràcies. Gràcies a vostès per posar-se en contacte i donar l'ocasió de comentar-ho, de comentar aquestes qüestions, perquè són qüestions que em preocupen. Com la meva vinculació professional ha estat durant més de 30 anys com a advocat en exercici, per tant, en el món del dret i, desgraciadament, a la part que toca en el món penitenciari, diguem-ne, doncs, per una banda, el coneixement, però la preocupació també hi és. Molt bé. Doncs